En aquesta pràctica de flash mourem un objecte per la pantalla seguint una trajectòria irregular del tot. És una pràctica molt senzilla en què l'objecte no té cap dificultat, serà només un cercle i la trajectòria serà una línia totalment aleatòria que no du enlloc, només per veure com podem aconseguir que un objecte s'ajusti a el moviment d'un objecte s'ajusti a la trajectòria que nosaltres li marquem. A mi, a la primera capa li posarem per exemple el nom objecte, ben escrit, naturalment, li posarem només que un cercle, sense més històries. En pràctiques següents, en la pràctica següent del manco, ja donarem un efecte de gir en aquest objecte, que serà una altra d'un cercle, perquè sembli una roda que gira, realment. Ara, que tenim l'objecte a la primera capa, per exemple, decidim que el moviment duri 35 imatges. Aquí posarem una imatge clau, marcant també F6, és el que hem fet, i aquest objecte el convertirem en F8, picant F8, en un símbol, que li direm naturalment cercle. Una vegada fet això, afegirem una nova capa però d'un tipus especial. És aquesta capa que s'accedeix amb aquesta icona, que és una guia de moviment. En aquesta capa, tot quant hem de fer és dibuixar una trajectòria que al final no es veurà en la pantalla, però el subjecte la seguirà si ens ajustem segons quines normes. Per exemple, agafem un pinzell, triem un color, és que vulguem, només que s'hi distingeixi bé la resta dels objectes de la imatge, de la pel·lícula, i determinem una trajectòria un poc erràtica, però clarament irregular. Ara anem a l'objecte, a la capa de l'objecte, i en el primer fotograma traslladarem l'objecte en el principi d'aquesta guia de moviment que nosaltres hem pintat. I a la darrera imatge traslladarem l'objecte a la darrera posició. És important que l'objecte toqui la guia. Si no ho fes, no s'ajustaria de moviment. Ara a l'objecte li marquem a qualsevol punt entre el primer i el darrer fotograma un motion twin, i fet això anem a veure amb aquesta opció de menú, prova la pel·lícula, què serà el que es veurà a la pantalla realment quan això funcioni. Vet així, el cercle se mou segons la trajectòria que nosaltres li hem marcat, però la guia no es veu. Amb això acabem aquesta senzilla pràctica.